No m'ho digui a mi, senyor ministre, que a mi em falta diàleg. No m'ho digui, m'ho ha dit abans. Crec que no sóc la persona que se li pot dir això. Allà quan se'ns ha convidat hem assistit sempre que hem pogut i sap que en altres qüestions hi hem estat, però pel debat d'aquesta llei, pel seu contingut, sincerament ha estat una decepció, perquè aquest projecte de llei d'igualtat, tracte i no discriminació pensàvem que com a continuïtat i el llibre blanc de la igualtat haguéssim pogut tenir l'opció de poder participar d'una forma més activa des del seu inici, cosa que no ha estat així. Aquest projecte de llei que avui votarem forma part de les prioritats que el llibre blanc de la igualtat va marcar dins les accions a dur a Andorra en la recerca d'una igualtat efectiva. La llei estableix un marc global, genèric, penso que és insuficient, però que marca un punt de partida important en el desenvolupament de la norma que ens ha d'ajudar en l'eliminació dels impediments socials, culturals, històrics, religiosos, que estan instal·lats en la nostra societat i que fan que la igualtat real encara no existeixi. Crec que en cap altra temàtica com la que avui ens ocupa és més cert que la millor manera d'erradicar les desigualtats és l'educació, la conscienciació i el treball comú en la defensa de la diversitat, però també és cert que és imperiós tenir un marc normatiu adequat que doni les garanties i ens protegeixi davant d'aquestes. Al llarg del treball que es va efectuar en l'elaboració del llibre blanc es van extraure moltes conclusions, entre elles les línies a seguir en l'elaboració de la futura llei. Una llei que havia de ser global, alhora transversal i sectorial. Aquesta no és la llei que avui prenem en consideració. La que avui votarem és únicament una llei global i genèrica que de fet deriva la transversalitat a l'elaboració de les polítiques públiques i dels programes i que no desenvolupa la part sectorial. Ha deixat part d'aquesta qüestió per altres textos en el futur. Evidentment, era una opció. De totes formes, discrepo quan comenta que aquesta era la llei que els col·lectius volien. Des de l'inici del treball amb el llibre blanc de la igualtat, els col·lectius, tots i cadascú d'ells, ens demanaven la seva pròpia llei, una llei única i específica per cada sector. I allà ja van comentar que era necessària pel tamany del nostre país, que el més adient seria tenir-ne una llei global. Però, com veurem més endavant, aquesta que avui tenim és insuficient. Tot i que la Comissió Legislativa d'Afers Socials sempre es va parlar d'això, d'una única llei, i així ho va manifestar el ministre també quan van mantenir aquestes reunions. Es presenta avui el govern una llei de mínims per desenvolupar més endavant una norma més específica que concreti les necessitats de cada sector. Ja som coneixedors, doncs, del treball que des del Ministeri s'està efectuant en l'elaboració d'una llei d'igualtat efectiva entre homes i dones, que també s'ha mencionat, la qual, tot i ser un projecte embrionari, tractarà de forma molt més clara moltes qüestions que ja es tracten en aquesta llei de manera més global i superficial. Això també em fa pensar que potser hem corregut massa. En comptes de tenir un text legal en el qual tingués una part global i pogués desenvolupar les sectorials a posteriori, ara tindrem una nova llei que tractarà aquesta qüestió de la llei efectiva entre homes i dones. I de la qual, per exemple, jo disposo de l'índex, que ja s'està treballant, i que el disposo no perquè el govern ni la secretaria, que evidentment que el podia haver demanat, faltaria més que el podia haver demanat, però com també estic dins d'aquests emails d'Acció Feminista, doncs tinc l'opció de veure com el govern treballa amb els col·lectius sense convidar la Comissió Legislativa, el qual evidentment no té cap obligació, faltaria més. El compromís que es tenia per fer aquesta llei, sí o sí, i que no hi discutiré, doncs fa i ens deixa veure, sobretot quan veiem que hi ha altres lleis a tràmit, que aquest text és un text incomplet i que no únicament farà que en el futur tinguem més textos que pengin d'aquesta llei global, sinó que segurament tindrem que acabar desenvolupant altres textos més concrets per a altres sectors més específics. I és que, en sèrio, miri que li agrada fer lleis, senyor Espot, és que li agrada. Jo penso sincerament que una llei ben feta, seguint les instruccions que se'ns havia marcat en el llibre d'igualtat, treballant tots els sectors, segurament molt més llarga que la que avui tenim i treballada conjuntament, doncs potser haguéssim arribat a obtenir el que veritablement necessitàvem. Perquè al final no sé quants més textos pensen que tindrà que complementar aquesta llei que avui votem.
Ja li he manifestat la meva decepció en la gestió que s'ha fet d'aquest text, decepció que també vaig expressar en la comissió. Tenia una comissió legislativa disposada a treballar conjuntament amb les associacions implicades en aquesta llei des del minut zero, seguint la dinàmica que s'havia marcat, però això no es va tenir en compte. I se'ns va presentar un avantprojecte en la compareixença pública que abans comentava i a posteriori, com a conseqüència també d'algunes de les queixes manifestades per alguns dels col·lectius, van decidir modificar algunes qüestions incleses en el text que finalment ens va entrar a tràmit, perquè el text entrat a tràmit no és el mateix de l'avantprojecte que se'ns va presentar. La dinàmica de treball del Consell General, per causa del volum legislatiu d'aquests últims mesos, ha fet que aquesta llei, sincerament, quedés pràcticament pel final dins de la comissió, ja que hem tingut textos que ens han ocupat moltíssim temps, com per exemple el Codi de Relacions Laborals, i ha quedat bastant al final de la legislatura i, sincerament, com hem manifestat, amb molt poc marge de debat. El grup liberal vam decidir no fer esmenes a aquest articulat, per dues raons bàsiques. La primera, que el volum d'esmenes hagués pogut provocar el bloqueig de la llei dins de la comissió, dificultant que finalment pogués ser aprovada. Com per exemple ha succeït amb la llei de persona i família, que hem treballat molt intensament i que finalment no veurem, o d'altres. Nosaltres estem a favor de tenir un text, encara que sigui de mínims, i estem a favor que s'ha de defensar la igualtat i lluitar per la no discriminació. I també entenem que els actors socials, tot i que se continua treballant en aquest aspecte, estan d'acord en aquest text que avui presentem per poder ficar aquesta primera pedra, aquest primer inici per poder tenir un marc legal de referència que ens ajudi a poder ja actuar en contra d'aquestes igualtats. Per aquesta raó i per les sol·licituds que ens han fet aquests col·lectius que consideren que aquesta llei és un bon principi, nosaltres donarem suport a aquest text. Gràcies, senyora subsíndica. No li recrimino, senyor ministre, en cap cas que hagi modificat el text de l'avantprojecte fins al text entrat a tràmit. Evidentment, al contrari, per això es podia fer, per això tenia temps de fer-ho i es va entrar, considero que en algunes qüestions ja ha millorat. No discutiré tampoc la qüestió una altra vegada del temps, com deia la senyora Riberaigua, si vaig tenir temps per fer aportacions o no. Jo he tingut, i he de dir, el plaer d'haver treballat també en el ministre en tota l'elaboració del Codi de Procediment Civil i li vaig agrair sempre la forma que havia emprat, la fórmula en la qual tothom estava a la taula i es podia discutir. I sí que tenia temps per fer-li aportacions al ministre en aquell moment, però recordo que se m'enviava un email, se'm convocava quan hi havia reunions. Aquí s'ha preferit tenir un altre tipus de procediment per treballar. Evidentment, cada qüestió és diferent i tothom decideix com ho ha de fer, però ja que hi havia un procediment de treball, pensava, dinàmic i bo dins de la comissió a l'hora de treballar el llibre de la igualtat, segurament pensava que haguéssim continuat el mateix procediment en relació a la llei i no va ser així. I penso que ha estat una llàstima no fer-ho. El que sí que és veritat que potser no comparteixo és el fet que prenguem en consideració una llei que, com vostè també ja ha recalcat, i és així, és global i és genèrica, i els col·lectius també ens ho han fet saber. És un principi, està bé, però tal com es va treballar dins del mateix llibre de la igualtat, es proposava una llei, un text que fos global, una primera part genèric, transversal, i que a més també fos i desenvolupés en el mateix text una part sectorial. Perquè ara, com li deia, tindrem que fer altres tipus de textos per anar millorant. I això no treu que el que avui discutim i avui aprovarem no sigui bo, perquè ho és. Penso que la inversió en la carrera de la prova és un avanç molt important i era necessari fer-ho, tot i que ja teníem jurisprudència, afortunadament, amb aquesta qüestió, però era important tenir-lo marcat, igual que aquesta qüestió altres que ja s'han mencionat que també eren necessàries. Una mica estrany també en relació quan comentava la discriminació laboral, la diferència salarial, que això també està tot molt bé, vam poder tenir aquest debat també durant la llei laboral i, sincerament, una mica còmic el fet de fer-nos treure les referències dins del text de la llei laboral en relació a algunes qüestions de discriminació únicament per fer-les constar en la llei d'igualtat que avui votem, per després afegir unes modificacions de la llei d'igualtat que acabàvem de votar feia 2 dies. Jo penso que únicament per poder-lo deixar, no sé, un joc estrany el que hem viscut amb aquesta qüestió. En definitiva, l'important és que estigui regulat, que quedi bé i que tothom pugui accedir a les garanties necessàries i que funcioni.
I a part d'això, com ja l'he dit, donarem suport a aquest text perquè sí que és veritat que els col·lectius, tot i que tots i cadascú des d'un principi sempre van voler tenir la seva pròpia llei, assumeixen que de moment això és un principi i és el que tenim, insuficient perquè s'hauran de desenvolupar altres qüestions, però mai serà prou en aquest aspecte. Gràcies, senyor síndic.